Hola a totes i tots. Este és un altre tutorial per a la UPG, la Universitat Popular de Gandia, per al nivell C1 de valencià. En este vídeo estudiarem l'apòstrof. L'apòstrof el podem definir com un signe ortogràfic que s'usa per a indicar la supressió d'una vocal. I apareixerà l'apòstrof en el, la, en, na i de, en aquests casos. També podem trobar-lo en els pronoms febles. Per tant, comencem primerament per veure les seues normes i després les seues excepcions. Per regla general, el, la, en, na i de s'apostrofaran, és a dir, que es convertiran en l'apòstrof, en apòstrof i de apòstrof, quan la paraula següent comença per vocal o h muda. Per exemple, l'avi, l'egua, n'isidre, n'honorat, d'humor, d'heroi. D'acord? També apostrofarem les xifres que comencen per vocal, com per exemple 1 i 11. Farem l'1 de setembre, és a dir, posarem l'apòstrof 1 o l'11 de setembre, l'apòstrof 11. També heu de saber que les xifres romanes també es poden apostrofar, és a dir, jo puc posar l'apòstrof i 11 en números romans. També apostrofarem davant de citacions i títols amb cometes i cursiva, és a dir, que les cometes i la cursiva no impedeixen que es puga apostrofar. D'acord? I ara, a continuació, veurem les excepcions. En primer lloc, hem de dir que davant d'un mot, començat per i o u àtones, precedides o no de h muda, no apostrofarem l'article la i tampoc na. És a dir, que direm la idea, direm la universitat, direm na Isabel i direm la hipòtesi. Fixeu-vos en, per exemple, la universitat no podem apostrofar perquè és una paraula femenina i comença per una u àtona. D'acord? Per exemple, també higiene. Higiene està començada per una h-i, però com que la i és àtona, no podem apostrofar, hem de dir la higiene. El mateix passaria en humanitat. D'acord? La u és àtona i per tant hem de dir la humanitat, no podem apostrofar. En canvi, si tenim les paraules l'ungla i l'illa, sí que es poden apostrofar, perquè encara que siguin femenines, la u en aquest cas és tònica. L'ungla i l'illa. Una altra excepció seria el nom de les lletres. Tampoc es pot apostrofar ni els articles el i la, ni tampoc la preposició de. Per exemple, jo diria la H, la M, la A o DA. No puc apostrofar. Una altra excepció és davant de paraules amb un ús metalingüístic. És a dir, quan fem un ús metalingüístic és que estem parlant de l'idioma, com per exemple dir alguna norma, alguna excepció. Per exemple, el gerundi de oir és oint. No puc dir el gerundi d'oir és oint. Per tant, no podem apostrofar la preposició de. Una altra excepció, davant els símbols. No podem apostrofar els articles. És a dir, per exemple, si jo el símbol que fa referència a l'hidrogen, d'acord, tots sabem que és una H en majúscula, per tant hem de posar el i la H en majúscula, perquè es tracta del símbol. En canvi, si diem l'hidrogen, ahí sí que podem apostrofar. Però recordeu que els punts cardinals, est i oest, sí que els hem d'apostrofar. Per exemple, seria l'apòstrof, una E majúscula, que seria l'est, i l'apòstrof O majúscula, que seria l'oest. Per tant, ho hem de tindre ben clar, aquesta diferència en els símbols, quins sí i quins no, i quan el llegim tot, sencer com l'hidrogen, que sí que apostrofarem. Tampoc podem apostrofar la i de davant d'una S líquida, com per exemple un retrat de Stalin, un espectacle de striptease, la Scala. D'acord? Però, en canvi,
Hem de saber que l'article el és opcional davant d'una S líquida, és a dir, que podem dir l'speaker apostrofat o l'speaker, d'acord? Però, en canvi, pel que fa a l'article la i la preposició de davant d'una S líquida no podem apostrofar. Tampoc podem apostrofar la, el i de, en i na davant d'una H aspirada, d'acord? Perquè ho sapíeu, una H aspirada és com diria una J del castellà. Per tant, he de dir el hobby, la hippie i una obra de Hamlet. Ahir no es pot apostrofar. De fet, si ho intentem, crec que tampoc ho aconseguiríem. Una altra excepció, no podem apostrofar l'article la davant les paraules una, quan ens referim a l'hora. Quina hora és? La una, d'acord? També davant la paraula ira i també davant la paraula host, d'acord? Que és el que en castellà es diu oeste. Una altra excepció seria que no podem apostrofar el la i de davant d'una paraula que comença amb una i o una u consonàntiques. Per exemple, el iaio, la iaia i de iogurt. Si ho intentem, crec que tampoc ho aconseguiríem, si intentarem apostrofar-ho. Per tant, davant de i o u consonàntiques, el, la i de no es poden apostrofar, excepte l'ió o dió, que ió és el que en castellà és ion. Eixe sí que es pot apostrofar tant en l'article com en la preposició. I també m'agradaria fer referència a les sigles en l'aspecte de l'apòstrof. Respecte a les sigles, heu de saber que hi ha sigles que es guigen com una paraula o, en canvi, hi ha altres que es guigen lletrejades. Bé, per tant, comencem per aquelles que es guigen com una paraula sencera i, per tant, aquestes seguiran les normes generals, com, per exemple, l'ONU, l'IVA, però, en canvi, no apostrofarem la UNESCO. Per què? Perquè és femenina i comença per una U àtona, d'acord? O la UEFA. Però si les sigles es guigen lletrejades, és a dir, lletra per lletra, s'apostrofaran quan comencen per vocal o per una consonant que en llegir-se comença per un so vocàlic, com per exemple l'MT, l'IRPF, però en canvi no podrem apostrofar el DNI. Si us fixeu, l'MT i l'IRPF comencen per una vocal. D'acord? Atenció, perquè una sigla que es guix lletrejada és una paraula aguda. Què vol dir això? Que, per tant, si la sigla porta un article femení i comença per i o per u, seran àtones. Això ho heu de tindre en compte. Aleshores, la sigla no s'apostrofarà, com per exemple la UPG o la IBM. Per tant, atenció a l'apòstrof de les sigles, perquè la primera diferència és saber si es guigen com un mot sencer o lletrejades. Per tant, heu de tindre ben clares les normes i les excepcions de l'apòstrof. I fins ací el tutorial de l'apòstrof per a la UPG, la Universitat Popular de Gandia per al nivell C1 de valencià.